Hola David, benvingut, què tal? Que Càritas sigui qui tira endavant aquest projecte dona aquesta dimensió que té l'Església, per mi també, de vocació social, d'ajudar el que ho passa malament, aquesta entitat acollidora, és el que dona sentit de no només donar el peix, sinó donar la canya de pescar. No? Era 2-2-1, 2-2-1, 2-2-1. No tenia ni idea que Càritas fes aquesta mena de tallers comunitaris i ho celebro moltíssim. Farem una crema de Sant Josep. Ole! Avui he descobert que és una entitat que és infinita amb la quantitat i la qualitat dels serveis que dona a la comunitat. Jo crec que és fonamental la tasca que fan les entitats socials i la tasca que fa Càritas aquí al Centre Obert de Torre Baró. Estamos en Huelva recogiendo la cosecha de fresa. A vegades és una història poc explicada i la capacitat de donar-li sentit a la vida en comú, i d'obrir camins i altres camins és impressionant i a més jo crec que és d'agrair. Càritas, més del que creus.